El Museu de Valls es suma a la commemoració dels 50 anys de la mort de Pablo Picasso, exposant un centenar de gravats d'aquest artista universal. La mostra, que es podrà visitar fins al 12 de novembre, s'articula al voltant de les grans sèries de gravats que va realitzar, com la suite dels Saltimbanques del 1904 fins a la suite 156 de principis dels 70. També hi són presents sèries com la Tauromàquia de l'any 1959 i l'Entierro del Conde de Orgaz de l'any 1969, un ventall ampli que ajuda a entendre l'evolució de l'artista. L'exposició serveix per commemorar el 50è aniversari de la mort de Picasso. És una commemoració internacional i el Museu de Valls s'afegeix amb aquesta exposició que presenta doncs, més de 100 gravats que presentem aquí, que procedeixen de col·leccions particulars i alguna peça del museu. Aquests gravats el que ens permeten és veure doncs, una representació de tota la carrera artística de Picasso. Picasso va començar gravant a principis del segle XX i fins al final de la seva vida va ser una constant. Tenim una part principal que són quan comença a París, 1904, tenim una representació, després també tenim algunes obres de la suite Bollard, tenim aquesta que ens veiem aquí al darrere que són aquests linogravats i després tenim sèries com la Tauromàquia o el Conde d'Orgaz que són vinculades també a edicions de llibres d'artistes que feia. Després tenim també una part interessant que és la suite 347, que seran 347 gravats que farà Picasso, i la suite final doncs, dels darrers anys de l'artista.